El jutge ha dictaminat presó preventiva comunicada i sense fiança per l'home que a nit va agredir presumptament la seva exparella amb un ganivet al barri del Viver, a Palma. A més, ha decretat una ordre d'allunyament. La víctima tenia cops i una ferida feta amb ganivet de serra a la part inferior de l'esquena. Des d'aquestes dependències de la Policia Nacional de Palma, el presumpte agressor ha passat avui a disposició del jutge. Ho ha fet a través de videoconferència. A nit li hauria clavat una ganivetada a la seva exparella a l'esquena. Els fets varen ocórrer minuts abans de les 10 del vespre, quan l'home hauria discutit i colpejat la dona al domicili on encara conviuen. Una amiga i el fill d'ella que eren a la casa els haurien separat. L'agressor va marxar però es va dirigir cap al domicili d'un amic de la víctima i allà el va amenaçar de mort amb un ganivet. L'home es va poder defensar i el presumpte agressor va decidir tornar al domicili on era l'exdona. Va entrar pel pati del darrere, la va sorprendre i la va apunyalar per l'esquena. Els veïns ja havien avisat la Policia Nacional que, en veure la víctima sagnant, van cridar a una ambulància. No està greu, la seva vida no corre perill. L'exparella va ser detinguda a l'interior de l'immoble i ha passat la nit als calabossos de la Policia Nacional.